L'espai buit del carrer de Mar és ple d'instruments. Pertanyen a la col·lecció privada de Josep Serra Castellví. Músic, mestre d'aquesta disciplina i fundador d'orquestres, va crear el seu propi museu amb 300 instruments. Ho va fer a la seva terra, a Benissanet, a la Ribera d'Ebre. Ara, els seus fills han deixat una part de la col·lecció perquè es pugui exhibir a Malgrat de Mar per commemorar la desena edició del Festival Internacional de Bandes. Són una trentena d'instruments dels segles XVIII i XIX, sobretot de vent. També hi ha partitures del principi del segle XX. L'exposició es pot visitar les tardes de dilluns a divendres fins al 16 d'octubre.